avui ens toca molta feina perquè ens hem de canviar de hostel. Però abans de tot, anem a esmorzar. Acabo d'esmorzar, el mateix que sempre, esmorzo sempre el mateix. Estic anant en direcció a la recepció de l'hotel per veure si em deixen quedar-me 6 nits més. Ho vaig buscar l'altre dia a Booking i els preus s'han literalment duplicat. Estic content perquè em deixen quedar-me més. Una cosa, estic engordant moltíssim de cara o no? I podré estar aquí 6 dies més. Pesats dineros! Vale, ara que ja he pagat l'hotel, vaig a treure diners i vaig a dir que vull estar 6 dies més amb la moto. No tinc ni puta idea d'on la vaig llogar. Fuera de servicio, chicos. És que fer tarees aquí realment és molt cansat, Vull dir, has de fer moltes coses, però les pots fer totes descalç. He recordat que tinc un bitllet de 1.000 bahts, que és exactament el que necessito per les motos, així que el vaig agafar i vaig a buscar aquest senyor a veure si el trobo. És a dir, que aquesta habitació, amb tota aquesta monstruositat, serà la meva casa per 6 dies més. Mireu quin quadrito de dinosaurios més xulo! Igual a mi viure en aquesta habitació em fa una mica de por, perquè... Jo no m'atreveixo a apropar-me més, ho sento massa a prop. Em fa patir, perquè de debò que no me'n recordo on és i ahir vaig intentar buscar-ho i no ho vaig trobar. Aquesta gent que m'ha ficat la moto tan a prop. Per cert, ja som isleños que ja portem la moto sense casco. No sé si es pot ser més guapo que jo ara mateix. He hagut de fer una aturada d'emergència que no teníem la música posada. I no ho trobo, nois, no ho trobo, no sé què fer ara mateix. Sisplau, si no és aquest carrer ja no sé on mirar. Jo sí que m'estic encordant de cara. Copanca! Aquest país és genial. Ni he baixat de la moto, hem fet la transacció i listo. Ara estic veient això i crec que m'està venint molt de gust un cafè. Però aquí no. Vale, acabo de tindre un moment de realització en el que quasi em poso a plorar perquè el meu matí s'ha basat en anar a pagar la moto que vull utilitzar durant aquesta setmana i en buscar la millor cafeteria de totes. El que passa és que aquí sempre t'ho fiquen supercalent. És a dir, no sé com no cremen la llet, però està com calentíssim però no està cremat, saps? I a més ara ja puc fer una review més a Google Maps. Tinc 83 seguidors. Oh, mamma mia, és que em veig com a punt d'explotar. Vale, jo estic tot el dia anant al 7-Eleven i avui he pensat, a lo millor m'estan timant que flipes al 7-Eleven perquè és una companyia molt gran, bla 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 bla. He anat aquí al Chai Wat Supermarket, un local supermarket, i és bàsicament igual o més car que el 7-Eleven. Així que si veniu a Kotao, 7-Eleven is a must. Aquesta matada l'entendreu en vídeos posteriors. Bueno, seguim amb el dia superajetreado, anem a treure dineritos per sobreviure en aquesta illa. Això d'aquí és el que dona energia al meu hotel. Això és el que dinaré que m'ha costat 2 euros. I aquestes ulleres superxoles. No he anat a treure diners, No sé com ho faig, que les responsabilitats que no em ve de gust fer-les. Otro consejito que no sé fins quin punt és legal o no. No, és broma, en plan, quasi segur, no? Hem tornat a la platja on vaig anar el primer dia. Us ensenyo com està de gent ara mateix. Overpetau de gente. Són 50 bahts, però si passes per l'hotel que hi ha allí, per aquestes escaleres, Es completamente gratuito.